Kit Kat Cook se nos presenta una bonica senyora d'Anglaterra. Sí, sí, d'Anglaterra. Ha! Ella és tan estupenda, tan divina, tan intel·ligent. L'altre dia li vaig dir, et vull parlar a la meva esposa. I sé el que em va respondre. Va dir, i què n'ha de fer la teva esposa? Ah, ja n'hi ha prou. I ara amb tots vostès, la cirereta del pastís, però ella ens ànimos! Prova de posar-te en el meu lloc, my heaven. Un tigre és sempre un tigre, no és un xai, my heaven. No faràs que el vinagre sigui un dolç, my heaven. I jo faig el que faig, i quan puc, llavors puc, i ara puc. Tururú. Why couldn't you have stayed calm for once?